veure, del grup de treball, doncs realment el que és millor és que poses en comú les diferents circumstàncies de cada centre i això et permet que cada un, veient què és el que fan els altres, doncs pugui agafar idees i pugui portar-les a terme. Fins i tot sabem qui pot parlar perquè et puguin ajudar-te més o menys. El del fet d'intentar, el que passa que aquest any no ha pogut ser, fer participar l'alumnat més directament, jo penso que és potser el més important que haguéssim pogut fer, el que passa que este any ha sido que no. L'altra cosa que jo veig és, en el meu centre, el centre del Numancia, des del principi he estat participant en aquesta xarxa, però no sempre hem sigut les mateixes persones les que hem anat venint. I potser això trenca una miqueta la dinàmica. L'any que ve jo ja tinc tramitada la jubilació, per tant l'any que ve jo ja no hi seré. La meva companya, la Cristina, que és la que em substituirà, ja en tot cas l'acompanyaré o la presentaré en el David perquè us la pugui presentar, però jo els tràmits per la jubilació, si no és que em diuen que no, que ara sempre s'ho poden treure de la màniga, doncs en principi el dia 31 d'agost acabo. O sigui que, per una altra banda, valorar que l'ajuda que he tingut des d'aquesta comunitat d'allò sempre ha sigut meravellosa i ha sigut el que més m'ha servit per poder tirar endavant amb les coses. Vull dir que encantada de poder participar, de poder compartir, de poder treure idees, de poder anar-les millorant a poc i de, sobretot, fer participar els alumnes, que crec que és el més important de tot. Com més responsabilitat agafen ells mateixos, després és més fàcil que entenguin el perquè de les coses.